Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes una setmana més a l'Accent Palamosí. Tenim amb nosaltres Raimon Trujillo, portaveu de Junts per Catalunya Palamós. Benvingut. Moltes gràcies. Comencem parlant d'aquesta variant Delta que tant preocupa sobretot el sector turístic, evidentment també a la sanitat, aquesta explosió de contagis que hi està havent i que pot afectar una temporada que, veient els precedents de Setmana Santa i de Sant Joan, semblava que començava prou bé. Sí, crec que s'han ajuntat molts factors. El primer de tot, la finalització de les escoles, que a més doncs, els joves tenien moltes ganes de poder sortir, de poder anar a activitats amb els amics, de poder-se retrobar, de celebrar que havien passat doncs, durant molts i molts mesos, no només un tancament i un confinament que ha durat tot junt més d'un any, sinó també el fet de poder celebrar tot aquest temps que han estat estudiant. I això doncs, crec que també, per una banda, ens trobàvem amb pares pel carrer que ens deien, clar, com li dic al meu fill que no surti, o com li dic al meu fill que no vagi a celebrar, fins que al final et passa, no? I a vegades potser et penses que quedant amb 10 persones doncs, dels teus millors amics no t'ha de passar res, i t'acaba passant, no? O a vegades fins i tot 103, com hi ha casos al meu entorn que ha passat i dius, clar, és que ara mateix no pots dir res a ningú, ara has de ser molt prudent, has d'anar amb compte i això no només passa en aquesta franja d'edat, que se suma al fet de que una gran part no està encara vacunada, sinó també amb el fet de que, tot i haver-hi la vacunació molt avançada, ahir escoltava que estem en un 65% de pauta completa, doncs encara tenim una fase molt i molt, en un determinat grau, doncs una fase complicada per lo que fa referència a la variant Delta. Aquesta variant doncs, que també parlen de que ja hi comencen a haver d'altres, que han sortit en altres països. Al final, fins que no tinguem una vacunació generalitzada i global, a més, ahir el conseller Argimon ho deia, no? Ha de ser global, no ha de ser només en un territori o en un país, doncs ens trobarem amb que el virus, la seva naturalesa és mutar i per tant el que necessitem és ser molt prudents. Fa poc l'Oriol Mitjà ho deia també al Twitter, ja he anul·lat els sopars amb els amics, doncs hem d'anar cap aquí, hem de fer el mateix, hem de ser molt prudents i sobretot tenir en compte que el virus no s'ha mort, el virus no s'ha acabat, al contrari, tampoc tenim cap garantia de que s'acabi en un període curt de temps, però sobretot ens hem de cuidar i al final quan estiguem amb amics o estiguem amb família no costa res portar una mascareta, sabem que és pesat, però al final el benefici, el cost-benefici de l'oportunitat és molt major. Per tant, prudència, perquè hi ha també molts sectors econòmics que viuen d'aquesta temporada, d'una temporada que si no va bé, com el juliol ja està sent dura, doncs si no va bé, molts negocis en sortiran molt perjudicats durant tot l'hivern i per tant ara cal que siguem no només prudents, com he dit 30.000 vegades, perquè ho hem de ser, sinó a més anar amb cura i sobretot reduir aquesta activitat social que a vegades ens costa però que és per un bé comú molt major. Després de la fi del toc de queda, va aixecar-se la preocupació pels botellons, per les festes al carrer. En el cas de Palamós vam tenir alguns incidents just quan es va acabar aquest toc de queda, incidents que després també hi ha hagut durant la festa major. Com valora la resposta policial i la resposta política que hi ha hagut a aquests incidents? Bastant dolenta. Hem de ser conscients que mentre que el primer dia va haver-hi una patrulla a la zona diguem-ne més controlada, on hi havia més gent d'una avançada edat, al final el que s'havia de controlar era tot el municipi. Un exemple clar és el fet que el segon i el tercer dia ja hi havia moltes més patrulles, no només de la policia, sinó també de Mossos d'Esquadra, també teníem la Protecció Civil, a qui per cert hem de felicitar per als primers dies de servei com a associació. Però, clar, el tema de la seguretat és molt i molt important i en declaracions a Ràdio Palamós vaig escoltar com el regidor Bartolomé deia que era la primera vegada. Doncs no era la primera vegada, això és mentida. La primera vegada, amb la seva legislatura, ja va estar l'any 2019, quan vam tenir tots aquells episodis en què van haver de venir antiavalots a Palamós i Sant Joan. Per tant, és una situació que ja es coneixia, és una situació que no s'ha treballat per evitar i que, a més, ha anat a més i creiem que és una situació greu i que cal actuar de manera ràpida i amb respostes contundents. El de l'Ulls a banda, la festa major, pel que fa als actes culturals i festius, ha anat bé.
ha estat un èxit. La veritat és que ja ho va anar l'any passat tenint en compte que estàvem en plena pandèmia, però la gent es va, pel que fa en un determinat grup d'edat es va controlar, va ser molt i molt bonic. Crec que el fet de que ja des de l'oposició, ho dèiem sovint, hem d'agrair a tots els treballadors essencials la feina que han fet i que estan fent en aquesta pandèmia que ja porta més d'un any i mig afectant les nostres vides. Calia que aquests treballadors essencials tinguessin un reconeixement públic i el fet de que fos en el pregó de l'Ajuntament, això va ser, de la Festa Major, va ser un gran èxit. A més, la gent, la veritat és que ens van fer emocionar moltíssim perquè tots en el nostre entorn hem patit aquest desconeixement del que suposava aquesta malaltia i aquesta pandèmia en un gran espai. De totes maneres, el fet de la varietat d'activitats ha anat molt i molt bé i el que també hem de dir és que estem molt i molt contents que es fes cas del que vam proposar, que s'agafés el propi govern com a seva la proposta de donar vida a totes les places. Ha estat un èxit, la plaça Cerquella, el fet de fer-hi tantes i tantes activitats i a més la gent ho ha valorat molt positivament. Per tant, sembla que Palamós i Sant Joan també pel que fa a la Festa Major no només hem liderat Catalunya en això, sinó que a més hem fet un pas endavant. Des d'ahir ja no hem de preguntar més a l'oposició per la nova oficina de turisme, perquè ja s'ha obert, va venir el conseller Roger Torrent a inaugurar-la. Com valora aquest fet? Suposo que ha descansat, perquè sempre en aquestes entrevistes preguntàvem per l'oficina de turisme a veure quan s'obriria. Bé, vostè ho ha dit, és una qüestió que portàvem ja mesos, si no anys, reclamant. Ha estat una obra que ha suposat una inversió molt important de diners. A més, encara no està del tot acabada, encara queden detalls al davant, però vam dir al tècnic encarregat que ha estat una feina espectacular, ha estat una gran feina. A més, s'ha fet tot amb actors locals, per tant, el fet de, per exemple, des de les taules, com les cadires, com tots els elements que hi ha allà dins, que s'hagi aprofitat el talent palamosí i santjoaní, podem dir, o santjoanenc, ha estat molt positiu. De totes maneres, això no ens pot fer oblidar el fet de que portem molts mesos de retras, igual que amb les obres de l'Eixample, que ara també estan enquitranant, i per tant és una qüestió que a nivell de gestió, com sempre diem, ni la gestió ni la supervisió no funciona, però està clar que tot el que comença en algun moment s'ha d'acabar, i això és el que ha passat ahir amb la inauguració, també amb la presència del conseller Roger Torrent, i que això és una qüestió que a tots ens honora, perquè Palamós disposarà i Sant Joan disposarem d'un nou espai central des d'on potenciar i des d'on vehicular totes les peticions turístiques amb un punt davant de fer cotur, d'atenció dels comerços, restauradors i altres empreses del nostre municipi, davant per davant. Per tant, aquesta central de reserves també fa que estigui tot molt central i que això, el nom de Palamós i Sant Joan acabi sonant a la boca de tothom, no només a nivell comarcal i de vegueries, sinó també de tot Catalunya, i per tant la valoració és positiva valorant la situació per la qual hem passat. Un altre dels elements que va sortint periòdicament a Palamós és el tema de la neteja, en aquest cas el dels embornals. Junts per Catalunya ha reclamat neteja d'aquests embornals. Què és el que passa? Bé, el que passa és el que diem sempre, és la supervisió. Tenim una manca de supervisió molt elevada en el nostre municipi. Dóna la sensació que com que parlaré per una experiència pròpia que aquests dies hem comentat amb els companys de feina. Com a comerç paguem els nostres impostos per la recollida selectiva. I a vegades hem tret la caixa, i hem tret les caixes de cartró ben plegadetes perquè els puguin recollir els professionals de la neteja que passen pel davant del municipi. I un dia em diuen, ostres, no han passat, que estrany. Un segon dia, sí, no, avui sí que han passat. I un altre, 2 dies seguits, no van passar. Vam traslladar al regidor i ho vam comentar, però clar, el camió sí que passava. Per tant, la senyal de GPS del camió ja valida que s'ha fet aquella tasca. El tema està en què no s'ha fet del tot, i això, si no es fa la supervisió, és impossible. I aquesta supervisió que dèiem al regidor en el plenari, que ell va comentar, que em va dir directament, li demano que no faci servir les xarxes socials perquè tots els regidors ens ho comenten, excepte vostès, i en aquell moment li van plantejar, podem ensenyar i podem demostrar no només les instàncies que són privades perquè no faci mal a ningú, sinó també les
múltiples vegades que els hi reclamem que es facin actuacions en privat i aquí va callar, perquè òbviament sap que era mentida. Per tant, el que demanem és que aquesta supervisió no es delegui en una empresa que verifica que la senyal de GPS passi per on ha de passar, sinó que la feina es faci. I no parlo pel que m'han dit, parlo pel que he vist. I això és el que parlem sempre de supervisió i que si falla al novembre, doncs potser el dany no serà el mateix, però ara et trobes amb clients i amb veïns que et diuen ostres, no funciona. Dius, bueno, al final és el propi regidor qui ho ha de supervisar i qui ha de dir si no es compleix el contracte potser ens hem de plantejar què és el que està passant. A nivell d'urbanisme han reclamat revisar l'enjardinament de la plaça dels Països Catalans, la que està davant de la biblioteca. Què és el que li passa en aquesta plaça? És una plaça que en el moment que es va pensar doncs tenia, i amb la regidora, amb la companya Arxer, ho comentem múltiples vegades, i és que quan es va pensar té una idea i té unes sensacions que són les que vol transmetre aquest espai per part dels tècnics de medi ambient molt maca, molt positiva. El que passa és que si tu et trobes amb que tenim l'arbre que va perdent fulles i a més hi ha arbustos i que per tant tot està cobert, totes les fulles cauen allà. I els propis treballadors de brigada i també de neteja diuen ostres, és que aquí contínuament estem netejant perquè no està ben distribuït. I això no només passa en aquests casos, sinó que a més passa també amb gent que viu allà, que treballa allà, que passa per allà davant, o fins i tot usuaris, com en el meu cas de la biblioteca, no? Que anem allà a estudiar, a llegir, treballar, el que sigui, i per tant arriba un punt que dius ostres, potser ens hem de plantejar una renovació. I des de Junts per Catalunya vam fer aquesta petició i per tant esperem que la tirin endavant de totes maneres, com deia abans, no? amb propostes que des de l'oposició fem i que el que volem és millorar el Palamós i Sant Joan, que faci un pas endavant, com deia el nostre lema de campanya, i per tant que la gent també vegi que aquests espais poden repensar-se, replantejar-se i donar uns serveis que en aquests moments no s'estan donant. I creiem que amb el cas de la plaça dels Països Catalans i també d'altres s'ha de fer. Deixem que acabi amb el fet de que nosaltres vam plantejar renovar tot el camí vell de la Fosca. Se'ns va tombar la moció, però després es va començar a fer algunes actuacions i això doncs, a nosaltres ens agrada perquè al final ja no ho fem només per tot el municipi, sinó pels propis veïns d'allà que tenen molts inconvenients i que no oblidem que tant paga impostos la persona que viu a la plaça dels Arbres com la persona que viu a l'Eixample com la persona que viu a la Fosca. I per tant els serveis han de tenir els mateixos perquè tenen les mateixes obligacions, per tant han de tenir els mateixos drets. I la darrera qüestió d'aquest accent palamosí, aprofitant que vostè també és conseller nacional de Junts per Catalunya, li volia preguntar per un any ja de funcionament del partit, ara ja amb totes les estructures ja configurades. Encara ens en queda alguna, encara ens queden les sectorials, que precisament teníem les sectorials a nivell de Barcelona que es voten, de tot Catalunya, disculpi, que es voten aquest cap de setmana. Després desplegarem les sectorials per temàtiques, per l'oient que no sàpiga exactament què s'hi faran aquestes sectorials. Després desplegarem les de vegueria i després desplegarem les de la comarca, perquè teníem un projecte molt ambiciós i aquest projecte l'hem de desplegar. A nivell de partit creiem que hem estat una peça cabdal en el país, hem aconseguit tenir representació, hem aconseguit també fer que s'escoltin les nostres necessitats, estem en el Parlament de Catalunya, també molts regidors que vam entrar amb altres formacions polítiques als ajuntaments, actuar, com ja és sobradament conegut, malgrat amb el mateix nom, en aquests moments formem part i de seguida hem tingut clar que volíem formar part de la formació política de Jordi Sánchez, de Carles Puigdemont i per tant el nostre president, que és el president legítim de la Generalitat, el volem acompanyar i per tant també estem al govern de la Generalitat i això el que ens permet és que el territori, que al final som el partit més desplegat a nivell territorial, puguem tenir estructures que directament, quan hi hagi una problemàtica en un municipi concret, en una associació o en el que sigui, podem vehicular aquella petició, no només a través dels nostres delegats territorials, sinó també de l'estructura organitzativa i també institucional i governamental del nostre país. Per tant, la valoració és molt positiva. Durant aquest mes de juliol celebrem el primer any de vida i ens espera un any de moltes celebracions i de moltes tasques, sense oblidar l'horitzó 2023 de les eleccions municipals.
N'estarem pendents amb aquesta qüestió. Acabem l'accent palamosí d'avui. Moltes gràcies per haver vingut. A vostès. Nosaltres ens retrobem la setmana que ve, en aquest cas amb el president de la Cambra de Comerç de Palamós, el senyor Pol Fages. Ens veiem dimarts que ve i vostè que tingui un bon estiu i que acabi d'anar tot molt bé. Igualment, gràcies. A reveure.